La sortida a borsa d'Ibèria està precedida d'una certa polèmica. El gabinet de crisi del govern d'Israel està reunit a hores d'ara per decidir quina serà aquesta resposta. Per primer cop a Espanya, la justícia podria decidir que uns serveis mínims són abusius o no ho són abans d'una vaga. La penúltima batalla del 20J es disputa als tribunals. Els homes del temps, la informació esportiva o els diàlegs de les pel·lícules ens arriben cada dia a casa nostra. És un no parar d'escoltar veus i més veus. Cada vegada més, els humans evitem un autèntic món de paraules. No s'expressa de la mateixa manera un home del temps que un locutor esportiu. No es necessita el mateix tipus de lèxic en una pel·lícula que en una informació tecnocientífica. Sigueu tots benvinguts al capítol d'avui. No hi ha dubte que en el mitjà televisiu, a part de les imatges, també es cuiden molt les paraules. Avui veurem com utilitzen l'expressió oral diferents professionals de la paraula. En la majoria de casos veurem exemples de la televisió, però també n'hi haurà de teatre i de cinema. És evident que la televisió és el mitjà d'expressió oral per excel·lència. Per això veurem el llenguatge que utilitzen l'home del temps, el del trànsit o el locutor esportiu. Tots ells són professionals de les paraules. Per això els professionals de la televisió tenen molts punts en comú amb els professionals de la ràdio. Com a Catalunya hi ha núvols, però aquests núvols es concentren sobretot cap aquí, cap a la zona nord, cap al Pirineu. Els homes del temps s'han convertit en personatges populars. La previsió del temps és un espai amb unes audiències molt altes. La feina dels meteoròlegs és preveure el temps que farà. La feina dels homes del temps és informar-ne, i per informar-ne fan servir un tipus de llenguatge particular. Ve de Portugal, aquest front que el fet de fer previsions marca molt el tipus d'expressions que utilitzen. Per tant, tindrem força núvols a gran part de Catalunya i podria ploure. I el més important, aquest anticicló se'n va cap a la zona dels Alps. Això farà que els propers dies tinguem... És evident que el verb en futur és indispensable per a fer previsions. Però en moltes ocasions els homes del temps no estan segurs de les seves conclusions. Per això els homes del temps utilitzen expressions que indiquen només probabilitat. Avançada la nit, algun d'aquests ruixats podria progressar a d'altres punts del país. Temperatures més baixes, es pot mantenir la tramuntana al nord de la Costa Brava, potser mitja tarda giri, potser. La mateixa ciència de la meteorologia imposa un cert argot científic. La informació meteorològica, doncs, també va plena de tecnicismes. Hi ha alguns ruixats o tempestes, una àrea tempestuosa relativament extensa, que està molt en renou de llamps i trons, de calamarsa, d'aigua. Els últims 10 dies hi havia un gran anticicló aquí, per això ens enviava aire molt fred cap a Catalunya. Altres característiques del llenguatge dels homes del temps és utilitzar expressions que limitin el temps, com per exemple fins que, quan, mentre, tan aviat, etc. L'important per a ells és informar de quin temps farà i a quina hora. A temperatures i d'altres fenòmens meteorològics. Bona tarda i bon cap de setmana. Un altre professional cada vegada més popular és l'home del trànsit. Els caps de setmanes milers de persones surten a les carreteres. Cada vegada circulen més cotxes i el trànsit afecta milions de persones. És per això que el trànsit s'ha convertit ja en un clàssic de la televisió. Igual que en l'home del temps, els homes del trànsit també tenen el seu propi llenguatge. Pel que fa al trànsit, en aquesta hora només hem de destacar les retencions que hi ha a la C55 a l'altura de Collbató. Poden veure que els vehicles estan completament aturats en aquest tram. Una altra cua de 2 quilòmetres. I especialment... La tasca dels homes del trànsit és una barreja entre la informació de servei i la de caire periodístic. Com els homes del temps, fan servir terminologia específica. Però, a més, tenen un fort component periodístic. L'home del trànsit informa del que passa ara, en directe. Imatges de l'autopista A2. Fa uns moments els vehicles eren completament aturats en aquest tram per anar en direcció a Martorell. Imatges ara de la 7 a l'altura de Vilafranca del Penedès. Les últimes incidències en la informació del trànsit són de vital importància.
Per això els homes del trànsit tenen l'objectiu que el missatge quedi entès immediatament. Hi ha gent que, depenent de l'estat del trànsit, es quedarà a casa. I a casa, molts d'ells es quedaran a veure la retransmissió esportiva. La informació esportiva ocupa molt d'espai en la informació audiovisual, perquè és un fenomen de masses. Hi ha molta gent que la segueix. De tots els professionals de les paraules, els periodistes esportius en són uns dels més actius. I la seva forma de parlar també és molt característica. L'Espanyol també s'estrena demà en la Copa i ho fa davant del segon equip d'Alacant. Juan de Ramos sí que s'ha emportat els millors elements disponibles amb el propòsit ferm de no patir per superar aquesta primera eliminatòria. Acabes d'escoltar un fragment de crònica esportiva. Si les cròniques són bones, han de complir una regla bàsica de la informació periodística. La regla de les 6 W. Aquesta regla ens diu que el periodisme ha de respondre 6 preguntes. Qui, què, quan, on, per què i com. En anglès, aquestes preguntes contenen la W. Per això se'n diu regla de les 6 W. Aquestes 6 preguntes no sempre es responen, però s'ha d'intentar. Hem escoltat un fragment de crònica esportiva. La crònica ha d'informar l'audiència del que ha passat. Per tant, ha de ser una informació objectiva. Ha de ser una informació freda i distant. No sempre passa. Compte aquesta pujada dins l'àrea per Rufete. Gol del València. Rufete ha sabut guanyar. L'esport s'ha convertit en un fenomen de masses i ocupa cada vegada més espai en la informació audiovisual. No és estrany veure que les seccions esportives tinguin més espai que les notícies sobre ciència. L'esport interessa a molta més gent. La bogeria. El damunt d'aquest... La paraula gol vol dir objectiu. És una paraula que prové de l'anglès. La paraula futbol vol dir peu i pilota, és a dir, es juga a la pilota amb el peu. També ve de l'anglès. La paraula corner vol dir cantonada i també prové d'Anglaterra. Aquesta és una característica del llenguatge esportiu, l'ús d'estrangerismes. Les llengües adapten paraules estrangeres i les acaben incorporant com a pròpies. Són les paraules que denominem neologismes. Aquest és un dels trets que defineixen el llenguatge esportiu. Els ciclistes duen mallot. Els jugadors d'hoquei utilitzen l'estic. I aquests són jugadors de bàsquet. Mallot, estic i bàsquet són 3 exemples més d'estrangerismes tan habituals en el llenguatge esportiu. A publicitat no hi anem ni cobrant. No, senyors? Ara anirem al cinema. No tots els professionals de les paraules treballen a la televisió. Hi ha d'altres professionals que també es guanyen la vida utilitzant paraules i no ho fan a la televisió. El cinema n'és un exemple. El cinema és un cas més extrem encara. El cinema utilitza bàsicament 2 recursos per explicar històries, les imatges i els diàlegs. I els diàlegs de cinema són una de les fites de l'expressió oral. Són moments absolutament treballats pels professionals de les paraules. Són exemples de fins a quin punt l'expressió oral pot arribar a tenir força. Què passa, Rovira? Estàs nerviós. Mai t'havia vist així. Tu no ets del poble. I hi ha moltes coses que no saps, ni tens per què saber. És veritat. Perfecte, doncs. Vull els aixalar fora del poble. I si pot ser avui, que no sigui demà. Els actors i les actrius, amb uns bons diàlegs, donen molta més informació de la que sembla. Podem endevinar moltes coses dels personatges per la seva manera de parlar. Em poden complicar la vida. I això no ho podem consentir, oi? Podem saber la seva professió, la seva formació, la seva vida professional. I no cal que ens ho diguin directament. Aquesta és la diferència amb el periodisme.
La utilització de les paraules aquí és molt més subtil. D'on surts, tu? Ostres, Pau! Què passa? Què hem fet? Entra i posa't al costat d'ella. Molt bé. Què hi foteu en aquesta casa? Aquesta casa és nostra. Sí, és clar. Ja m'ho suposava. Aquesta casa era dels meus pares. Vol que li ensenyi l'escriptura? Suposo que no caldrà. En la informació televisiva, l'expressió oral ha de ser clara, informativa i concisa. Han de ser frases directes i explícites. En canvi, en el món del cinema, els bons diàlegs no són mai allò que semblen. No només són allò que diuen. L'expressió oral en el cinema pot agafar categoria i relleu. És el que jo dic. És impossible. Com a molt algun parent, però res. Xafarderia, suposo. Amb aquest, algun dia tindrem un disgust. Els va amenaçar amb la pistola. A l'altra banda de l'espectre hi ha la informació tecnocientífica. A diferència dels diàlegs del cinema, els científics no volen emocionar. També són professionals de les paraules, però ells el que volen és descriure la realitat. Per tant, han de dir les coses amb precisió, per evitar confusió o l'ambigüitat. No poden insinuar res, han de dir-ho clarament. Benvinguts a Punt Omega. El procés de fabricació del CDR comença amb la injecció del policarbonat. El policarbonat és el material base de construcció d'un CDR. El substracte s'obté mitjançant la injecció del plàstic en un motlle. En els CD gravables, el cor d'aquests és una substància fotosensible, preparada molt acuradament en el laboratori químic. Una vegada aplicada la làmina fotosensible, els discos passen al procés de secatge a través d'un forn que elimina els dissolvents, que s'integren en la solució fotosensible. Acabes d'escoltar informació tecnocientífica. La ciència avança constantment i per això s'imposa l'ús de neologismes. L'ús de paraules noves és una de les característiques de la informació tecnocientífica. Un neologisme és una paraula nova que s'incorpora al lèxic. Els científics es caracteritzen per la gran quantitat de neologismes que utilitzen. Però tenen altres característiques. Ús de mots amb un sol significat per evitar confusió. Ús de la tercera persona singular. I ús de frases curtes i senzilles. Fins ara s'ha vist com parlen els professionals de les paraules. S'ha vist com parlen els homes del temps, els del trànsit, els locutors esportius o científics. Cadascú utilitza un llenguatge diferent. El mateix haureu de fer vosaltres algun dia. El mateix hauràs de fer tu el dia que et toqui fer una exposició oral. M'agradaria donar 4 consells bàsics. Primer, haureu de saber quin és el vostre públic. Segon, haureu de documentar-vos per a l'exposició i fer-vos un guió en 3 parts. Introducció, desenvolupament i conclusió. Ajudeu-vos amb connectors tipus en primer lloc, per acabar, i ja tindràs mitja feina feta. Sobretot poseu-vos tranquils i penseu que fer una exposició oral té una part de teatre. Els actors i actrius de teatre són també uns professionals de les paraules. Viuen de dir-les i de dir-les ben dites. En un actor tot ha de semblar natural, improvisat, com si parlés sense guió. Ha de ser un professional amb un gran domini de la dicció. Ha de pronunciar correctament perquè tothom l'entengui. I per últim, ha de dominar perfectament la modulació de la veu. Canvieu-me la roba. Enviaré un criat a buscar. El to de veu pot implicar amenaça, súplica o alegria. La mateixa paraula dita amb veu diferent comunica tot una altra cosa. Els actors i les actrius treballen sobre textos molt treballats i subtils. D'igual manera, han de treballar ells i elles. Estimada Mirandolina, no tothom coneix els vostres mèrits. Els actors i actrius de teatre tenen una gran riquesa en l'ús de la llengua perquè treballen sobre textos literaris. En el registre literari hi ha un predomini de la funció poètica, un voler agradar com sona la frase. Les paraules i les frases, a diferència dels periodistes, són subjectives i no pretenen informar, sinó crear art. Per això un actor ha de treballar molt bé la seva dicció.
Les veus? Aquí les tens davant del teu nas. Les recordes, grans, descomunals, les recordes. Les vas tenir entre les teves, les vas besar. I darrere d'elles, sempre la meva cara. Les recordes? Sóc jo, la teva dona. Avui acabem el capítol aquí. Avui hem vist que els professionals de les paraules necessiten un lèxic determinat. Hem vist que el registre científic és diferent a l'esportiu. Hem vist que no parlen igual una actriu que un home del trànsit. I per últim, hem procurat donar-vos també consells per a una bona exposició oral. Ens acomiadem de vosaltres deixant-vos amb unes imatges d'uns actors recitant. Fins al proper programa. Ara mateix el faré fora sense pensar-m'ho dos cops. Sí, i si no se'n vol anar, dieu-m'ho a mi que jo el faré marxar immediatament. Podeu comptar amb la meva protecció. I pels diners que podeu perdre, no patiu, jo supliré i ho pagaré tot. Escolteu, feu fora també el marquès, que pago jo. Gràcies, senyors meus, gràcies. Jo tinc prou coratge per dir a un client que no el vull. I pel calaix no pateixin, al meu hostal no hi ha mai habitacions lliures. Il·lustríssim, hi ha algú que el demana. Saps qui és? Em sembla que és un joier. Ah, sí? Mirandolina, seny, aquí no esteu bé. Ha d'ensenyar-me una joia. Mirandolina, vull que aquestes arracades estiguin ben acompanyades. Ai, no, senyor comte. Sí, vos us ho mereixeu tot, i per mi els diners no tenen cap valor. Vaig a veure aquesta joia. En aquesta unitat hem vist la relació entre diverses professions i l'ús de la llengua que fan. Hem explicat que no parla igual un home del temps que un locutor esportiu i que no parla de la mateixa manera un actor recitant que un científic. En el cas dels homes del temps, ens hem adonat que en molts casos utilitzen expressions que indiquen probabilitat. La seva feina els obliga a ser prudents. Però alhora hem vist unes altres característiques del llenguatge dels homes del temps. Repassem-les breument. Uns altres professionals de la imatge que hem vist són els homes del trànsit. Els homes del trànsit utilitzen mots relacionats amb la circulació, amb els vehicles i la seguretat viària. Però per sobre de tot, els homes del trànsit utilitzen una informació molt clara i concisa. Per què? La resposta correcta és la U. El seu llenguatge ha de ser entès immediatament i per tothom. El seu objectiu és ser clars. Uns altres professionals que hem vist avui són els locutors esportius. Hem vist que la seva presència en els mitjans de comunicació és cada vegada més important. Més i més minuts es dediquen a informar de l'esport. De les següents característiques, podríeu dir quina pertany al llenguatge dels locutors esportius? La resposta correcta és l'ús de paraules d'altres idiomes. Repassarem ara algunes d'aquestes paraules que provenen d'altres idiomes. Podríeu dir quina de les següents paraules provenen d'altres idiomes? Totes tres paraules provenen de llengües estrangeres. Futbol i córner de l'anglès. Mallot del francès. Una de les regles que han de seguir tots aquests professionals és la regla de les 6 W. Aquesta regla indica que els periodistes han de respondre a 6 preguntes que en anglès comencen per la lletra W. Quines són aquestes 6 preguntes a respondre? La resposta és que el periodista ha d'intentar respondre a les preguntes de què, qui, quan, com, on, per què. Un altre tipus de llenguatge és el que fan servir els científics. Els científics també fan servir paraules provinents d'altres idiomes, sobretot de l'anglès. Però la seva llengua es caracteritza per altres factors. Podríeu dir quins dels següents elements corresponen al llenguatge tecnocientífic? 1. Mots amb un sol significat per evitar confusions. 2. Ús de la tercera persona del singular. 3. Ús de frases curtes i senzilles. Totes tres característiques corresponen al llenguatge tecnocientífic. Els homes del temps, els homes del trànsit, els locutors esportius o la informació tecnocientífica que escoltem per la televisió tenen un element en comú. Tots ells han d'utilitzar el llenguatge estàndard.
Tots ells tenen l'objectiu que els entengui el màxim de gent. Dels següents professionals que us mostrem a continuació, quins han d'utilitzar estàndard i quins no. La resposta correcta és que els homes del temps han d'utilitzar el llenguatge estàndard. Els autors de teatre utilitzen bàsicament el registre literari. Les característiques bàsiques del registre literari són aquestes: predomini de la funció poètica, ús de la connotació i riquesa de lèxic. La gran arma dels actors és l'expressió oral, amb la que s'han de fer entendre. Per això han de pronunciar correctament. En diem tenir una bona dicció. A més, les seves paraules han de semblar naturals, no apreses de memòria. Per últim, han de dominar perfectament la modulació de la veu. Sabríeu dir per què? La resposta correcta és la U. Per exemple, hi ha moltes maneres de dir la paraula t'estimo. Depenent de com l'actor moduli la veu, expressarà una cosa o una altra. En aquest capítol també hem vist el cas dels diàlegs que apareixen en el cinema. L'objectiu dels diàlegs de cinema no són només informar, també volen emocionar. A més, hem vist que en els bons diàlegs les frases no només expressen el sentit literal. La utilització de les paraules és molt més treballada i subtil. A veure si podeu respondre a la següent pregunta. Quin és el registre que trobem als diàlegs de les pel·lícules? La resposta és la 2. El registre d'ús de la llengua depèn dels personatges i de la situació comunicativa. En el capítol d'avui també hem donat consells bàsics per aconseguir fer una bona exposició oral. De tots els exemples que us posem a continuació, podríeu dir quins són útils per a l'exposició oral i quins no ho són? Les 4 respostes són correctes per aconseguir fer una bona exposició oral.